L'economia de la societat del segle XX estava dividida bàsicament en agricultura i indústria. Pel que fa a l'agricultura catalana, va haver diferents progressos gràcies a la industrialització en aquest territori. Va haver un increment de la producció, que va portar un increment de la població, va augmentar la superfície conreada i van aconseguir noves màquines. Tot i les millores anteriors, hi va haver diferents límits, com el repartiment desigual de terres, els preus alts i la resistència de la societat a qualsevol canvi. Com ja hem dit, hi va haver una expansió industrial a Espanya, sobretot va ser a Catalunya i al País Basc. Es van començar a utilitzar noves enginyeries com l'electricitat, el petroli i noves indústries com la metal·lúrgia. Aquesta industrialització va haver de superar un seguit de problemes i limitacions. Entre ells hi va haver el fet que la competitivitat amb l'exterior era limitada, no hi havia suficient demanda i els preus eren molt elevats. Hi va haver un descens de la mortalitat i de la natalitat, juntament amb un augment de l'esperança de vida, que va fer que la població incrementés. Específicament a Catalunya hi va haver una transició demogràfica que va portar a l'augment de la població. La societat estava dividida en dos grans grups, que van anar evolucionant socialment, fent millores en el nivell educatiu, creant noves formes d'oci i de cultura i on van sorgir les primeres reivindicacions feministes polítiques. Aquests dos grans grups eren el món rural, que estava compost per grans propietaris, petits propietaris i jornalers, i el món urbà, on hi va haver un augment de la classe mitjana. L'economia d'Espanya va anar variant molt durant els anys. La primera crisi dins d'aquest període va ser la crisi del 98, on Espanya va adoptar el proteccionisme com a forma econòmica. Al cap d'uns anys va esclatar la Primera Guerra Mundial, conflicte en el qual Espanya es va mantenir neutre i gràcies a això va poder potenciar i augmentar la seva economia. El 1923, Primo de Rivera va fer un cop d'estat i va arribar al poder imposant lleis encara més proteccionistes. Va fer que el deute públic incrementés. L'últim canvi que va fer l'economia va ser en la crisi del 29, en l'anomenada crisi de la peseta. Aquest any hi va haver un augment de l'atur i de la inestabilitat social.